También hemos hecho unos PowerPoint sobre los temas que nos gustan como Roma, la Unión Valenciana, etc. La nostra escola és molt especial. Amics i amigues, si bé ens farà. Totes i tots fem el futur que dona forma a la persona. Coses intenses, ecos de l'escola, junts van crear el traçat. Somnis, paraules, imatges com corren la nostra Rafa, el nostre mestre de música, ens va proposar fer una cançó per a l'escola. La idea seria que ell faria la música i nosaltres escriuríem la lletra. Des de casa entràvem en la pàgina web del col·le. Es va crear un usuari amb la contrasenya. Al forum de la pàgina on es connectaven, Rafa va penjar la música de la cançó. Nosaltres la descargàvem i l'escoltàvem, i això ens dona idees per escriure la lletra de la cançó. Primer assajaven separats, cadascú al seu treball. Després assajaven tots junts. Això sí que va estar xulo i divertit. Ha sigut una molt bona experiència i el resultat ha estat genial. Junts crearem un món amb